fantàstic, m'ha encantat, m'ha encantat. El vestuari, la música, els ballarins, tot. Ens ha agradat moltíssim. Em sembla que és la primera vegada que veig una cosa tan intensiva des del començament fins al final. M'ha encantat. La força, la potència que tenien, espectacular. Fantàstic, una meravella, eh? A mi em costa molt arribar a aquest punt d'exaltació. Una meravella, i estic molt bregada amb dansa, eh? Que m'agrada moltíssim el flamenc, el que no és tan flamenc, que és més contemporani, el bolero, m'agrada tot, amb la qual és que em quedo des del primer segon fins a l'últim. Se ha producido una comunión con el público y la gente vibraba, y esto muy pocas veces se consigue, creo, en espectáculos de este tipo. Bueno, pues la verdad es que ha sido una velada absolutamente inolvidable. Yo llevo 20 y tantos años viniendo a este centro cultural, a la temporada de ballet, y he de decir que la velada de hoy, la función de hoy ha sido algo extraordinario. Yo no había visto nunca una comunión tan profunda entre los bailarines y el público. Bravo por esta temporada. Fantàstic.